José Enrique de Olano havia nascut a Liverpool i era enginyer de mines llicenciat per la Universitat de Lovaina. Olano aconseguiria tirar endavant la construcció definitiva del tren unint els interessos miners i tèxtils del Llobregat. I així, el dia 21 de novembre de 1904, el tren arribava força més abans que la carretera, el que avui és Guardiola. El carbó, la fusta i el ciment esdevindrien a partir d'aquell moment els puntals de l'economia de l'Alt Berguedà. De fins a quin punt les coses van canviar a l'explotació minera en donen una idea a les 85.000 tones de carbó que es produïen a principi del segle XX. En pocs anys, Olano va aconseguir tecnificar les mines, resolent amb imaginació les dificultats que presentava la difícil geografia del terreny. Per tal de salvar barrancs i desnivells, es van construir diferents plans inclinats i telefèrics accionats per energia elèctrica que produïa una central de gasificació de carbons coneguda com a fàbrica de gas pobre, així com la central hidroelèctrica de Guardiola. La mina de Sant Josep i la de Sant Esteve constituïen els més importants centres d'explotació en aquells moments. Tota aquesta embranzida començà a treure gent vinguda d'arreu. Les mines quedaven lluny dels nuclis habitats, i Olano no va dubtar gens ni mica a iniciar la construcció de les colònies mineres, aixecant blocs de pisos i diversos serveis. El punt de partida va ser Sant Corneli, on ja els italians havien construït un bloc a tocar de la mina de Sant Romà. La cantina, l'economat, el teatre, el cinema, l'escola o la mateixa residència de monges, que als anys 30 es convertiria en el hogar del minero, van ser a partir d'aquell moment el centre de la vida de moltes famílies que visqueren amb intensitat els moments bons i dolents a l'entorn de la seva mina. Igualment aixecar una fàbrica de filatura a la colònia Carmen, on hi treballaven les dones dels miners. Simultàniament va començar a construir la torre que a manera de castell presidia tota la seva propietat i que esdevindria un emblema de tot el conjunt miner. L'any 1908, el rei Alfons XIII, acompanyat del cap de govern Antonio Maura, visità les mines i nomenà a José Enrique de Olano y Loizaga comte de Fígols, reconeixent així l'enorme tasca que havia dut a terme tant a nivell industrial com urbanístic. La favorable evolució de les mines va possibilitar la constitució el dia 17 de febrer de 1911 de la societat Carbones de Berga. Aquesta societat l'integraven importants personatges de la vida política, social i econòmica de l'època. La creació d'aquesta empresa va permetre realitzar les inversions programades pel comte de Fígols per tal de poder atendre la demanda i fer front als carbons que procedien d'Astúries i País de Gal·les.
Per aconseguir-ho, la nova societat va aplicar els últims avenços que li permetia la tecnologia del moment. Tot i que el 1916 les mines ocupaven 1.068 persones, l'empresa viuria els períodes de màxima activitat coincidint amb les dues guerres mundials i amb la mateixa postguerra del nostre país. L'any 1926 s'inicià l'obertura de la mina Consolació, que es convertiria en el centre d'explotació minera i de transport del carbó més important de tota la conca. A un centenar de metres de la boca Consolació es construeix la primera central tèrmica amb l'objectiu d'absorbir part de la producció. També es van aixecar els nous lavaderos Olímpies. Als anys 30, Carbones de Berga Societat Anònima viuria intensament els esdeveniments socials i polítics de l'època. Cal recordar el moviment revolucionari que esclatà en aquestes contrades amb la vaga general que promogué la CNT i la proclamació del comunisme llibertari en un dels esdeveniments més importants de la història social del període republicà a Catalunya. Als anys 40 s'obren nous centres d'extracció que explotaven empreses filials, com és el cas de Collet S.A., de la qual depenien les mines de Collet i el Far, o Cercs S.A., que explotava les de Vallcebre i Saldes. L'any 1960, Carbones de Berga S.A. esdevindria una empresa filial de FECSA, construint-se la nova central tèrmica que a partir d'aquell moment va absorbir la totalitat de la producció pel seu funcionament. El carbó hi arribava des del mateix front d'explotació mitjançant un complex entramat de cintes transportadores. Malgrat el benefici econòmic que això suposava per la comarca, el carbó de la zona presentava un alt contingut de sofre, la qual cosa provocava que al cremar-lo, fos quin fos el procediment, les emanacions de fum derivades de la seva combustió, amb un contingut de diòxid de sofre veritablement alt, desencadenessin un important problema ecològic. A mitjans dels 70 s'inicià la crisi energètica, tot i que no serà fins entrats la dècada dels 80 que començarà la lenta però inexorable davallada de l'activitat industrial a la mina. Les pressions econòmiques, els problemes esdevinguts de la combustió espontània del carbó i els desastres naturals com podien ser les inundacions del 82 van precipitar-ne de forma definitiva el seu tancament.
S'acabava així la història minera de milers de persones que durant tots aquests anys havien nascut, viscut i mort a l'entorn de la mina. I és que el seu batec marcava la vida de molts municipis que en depenien en bona mesura. Les angoixes i les alegries eren compartides. La solidaritat era manifesta cada vegada que la mina es cobrava el seu tribut de mort en els accidents més greus de la seva història, com el de la mina Campos, el de l'Espà l'any 1944, o el que es produí el dia 3 de novembre de 1975 a Fígols. Les accions reivindicatives dels minaires es vivien força més enllà de la boca de la mina. Les festes de Santa Bàrbara, que n'era la patrona, eclipsaven les mateixes festes majors. I és que, es vulgui que no, la història de cadascuna de les persones que durant tants i tants anys han fet de la mina la seva vida, la de les seves famílies, la de les colònies mineres amb les seves tristeses i les seves alegries, són part de la nostra història, de la petita història de cada dia de molts pobles i viles de la comarca del Berguedà i de la mateixa història industrial de Catalunya.